Somos el Colegio Santa Ana de Villalonga, un centro perteneciente a la Fundación de Colegios Diocesanos San Vicente Mártir, situado en un entorno natural privilegiado. Impartimos educación infantil, educación primaria y secundaria y creemos en una educación activa, inclusiva y sostenible. Nuestro proyecto EcoMind es una llamada a la sostenibilidad, a la acción y a la concienciación, y se desarrollará en los cursos 25-26 y 26-27, conectando a la escuela con la naturaleza. EcoMind naix per transformar un espai buit del centre sols utilitzat en un entorn digne d'aprenentatge. Un projecte per aprendre de la natura, treballar valors i cuidar del nostre planeta. EcoMind és una innovació pedagògica que integra ciències, llengües i valors a través de metodologies actives i cooperatives. L'hort serà una aula viva on aprendre fent. Amb EcoMind aprenem ciències i valors d'una manera divertida. Ens agrada veure com el col·legi aposta per la sostenibilitat i la inclusió. Els objectius principals són fomentar la consciència ambiental, la cooperació i la responsabilitat compartida. Entre les accions, apadrinar un RAC obert, tallers amb una inclusió i l'Ajuntament i la jornada final, EcoFest. EcoMind es mucho más que un proyecto. Es una manera de educar desde el respeto y desde la sostenibilidad.